Hola, sóc Sergi Carrillo, un dels responsables d'Amics de la Part Alta, de Tarragona. Estem ubicats a la part més antiga i més emblemàtica de Tarragona, que és el casc antic de Tarragona. La temàtica de l'any passat la vam enfocar una miqueta en el tema del Bollywood i donant una miqueta les alegories dels temples que estan a la Índia, els vestuaris, la música, la dansa, i transformar una miqueta tot aquest món de la Índia, aquest món del Bollywood, transformar-lo una miqueta i adaptar-lo una miqueta al Carnaval de Tarragona. La temàtica d'aquest any l'hem intentat adaptar una miqueta, ja que entrem al 2018, Jocs dels Mediterranis, no n'hi ha ni foc ni res, i els Jocs del Mediterrani és el Mediterrani. Una de les històries que es diuen és que l'Atlàntida està enfonsada a les costes del Mediterrani. I hem descobert que dintre de les costes del Mediterrani està l'Atlàntida enfonsada davant del fortí de la Reina de Tarragona. I hem volgut fer una història adaptada també cap al Carnaval aquest any, com altres anys. Les coreografies, la temàtica, la disfressa d'or d'aquest any és una noia representant una miqueta una de les deesses que està al temple central, que està reduït, està enfonsat dintre de les costes del Mediterrani de la ciutat de Tarragona, que és una de les històries que hem anat creant durant aquests mesos i aquestes setmanes, i és la part, la disfressa d'or que es presenta aquest any, és la Irene. La Irene és una de les components de fa molts anys nostra, i crec que serà una gran representant per representar la part alta i la part més històrica de Tarragona.